Les espurnes literàries acaben la temporada 2023-2024 amb una recomanació penedesenca, de quilòmetre zero. Anna Ruiz Mestres, bon dia. Molt bon dia. Avui toca acomiadar el curs. Avui toca acomiadar el curs. I avui farem una efemèride que faré una mini classe. Sí? Doncs vinga, anem amb l'efemèride. Mira, l'efemèride és que fa 100 anys que es va crear o que es va publicar el manifest surrealista d'André Breton. I llavors ens voldria dir que el surrealisme és un corrent que està sota d'un paraigua gran que es diuen les avantguardes i que hi van penjant etiquetes com ara el cubisme, i pensem en Picasso, amb les senyoretes d'Avinyó, el futurisme i el maquinisme, amb aquesta obsessió per les màquines, que el manifest el va fer Marinetti, i que s'ho volia carregar tots els museus i totes aquestes coses. Després hi ha el dadaisme, que són encara una mica més complexes, i del qual parlarem avui, que és del surrealisme, que aquí voldria citar el pintor català Dalí, que tothom pensa que és un gran pintor, però és que és un gran escriptor de literatura surrealista. Qui l'escriu, aquest manifest? L'escriu André Breton, que va néixer a Tancherbray, a França, l'any 1896 i va morir a París el 1966. Era fill d'una família humil i a la Primera Guerra Mundial es posa a treballar en un hospital psiquiàtric i aprofundeix moltíssim en l'obra de Freud. I això marcarà el corrent després. El 1920 publica la seva primera obra i intenta escriure amb el que ells en diuen escriptura automàtica. Aquesta escriptura automàtica és que ha de fluir el subconscient, però la raó, les pautes establertes, això res de res. És com si agaféssim un llapis i comencéssim a escriure el que et passa pel cap i vinga, i fluir. I doncs això és el que van fer els surrealistes. I el 1924 fa el manifest, el primer manifest surrealista, perquè en va fer 3 o 4 al llarg de la seva vida, però avui celebrem aquest primer. I crea aquest grup de surrealisme amb tota una sèrie de poetes com Aragon, Paul Éluard, que a mi m'encanta, i també Benjamin Peret, que és molt amic seu. I llavors, el 1927, aquests 3 que us acabo de citar, es posen en contacte, comencen a llegir Marx, i es posen en contacte amb el Partit Comunista. Però, de seguida, clar, el partit, disciplina de partit, es comencen no estan d'acord, i sempre hi ha el rerefons comunista, però es desmarquen del partit, diguem-ne, oficial. L'any 34 es va casar amb Jacqueline Lamba, van tenir una filla. El 37 se'n va anar a Mèxic a veure Trotsky i, per tant, l'obra també està marcat pel trotskisme. I l'any 41 fuig del govern de Vichy, passarà un temps a Nova York, uns 5 anys, i allà tindrà una nova esposa i tornarà a París. I a París, doncs, al cap d'uns anys, mor a París, ha fet 4 manifestos surrealistes i l'enterren precisament al costat del seu amic Benjamin Peret, que us he citat abans. I m'agradaria també llegir-vos algun fragment d'aquest manifest perquè veieu aquesta idea del subconscient, etc. Llegeixo. Si en l'inconscient es pensa per imatges i l'art s'expressa amb imatges, llavors l'art és el millor mitjà per mostrar els continguts de l'inconscient. L'art serà autèntic si la consciència no intervé. I d'aquí la importància de l'automatisme, que ja hem parlat d'escriptura automàtica, i dels somnis. I encara un altre fragment. La literatura lògica ha d'esborrar-se davant de la literatura del somni. I acabo, per accedir a la realitat absoluta, la del somni i l'inconscient, ho heu de fer a través de la pràctica de la poesia
i de l'escriptura automàtica. Doncs després de recordar aquests 100 anys d'aquest primer manifest surrealista a càrrec d'André Breton, donem la benvinguda al nostre convidat d'aquestes últimes espurnes literàries. Exacte. Miquel Florido, molt benvingut. Moltíssimes gràcies per convidar-me a les dues. Gràcies per acompanyar-nos, Miquel. Molt bon dia, Miquel. Us presento breument el Miquel. El Miquel és de Sant Quintí, és una persona inquieta que fa 50.000 coses, però, a més, és sommelier, és informàtic, és socorrista i és escriptor. I amb aquestes 1.000 coses que fa, també és membre de la secció literària de l'Agrícola, la qual cosa ens honora. I ha guanyat diferents certàmens, tant de poesia com de narrativa, però avui us presentarem un llibre que es diu Et faré ballar la ment i dansar l'ànima, i us cito alguna publicació anterior, et recordaré l'any 2020, Riu el cranc de Riu el 2022 i L'esperit del bosc el 2023, entre altres publicacions. I li pregunto al Miquel, escolta, Miquel, com és aquest títol tan llarg, Et faré ballar la ment i dansar l'ànima? Bé, gràcies per la presentació. El títol resulta llarg, igual que quan veus el llibre d'entrada pot resultar llarg, però també és una mica enganyós. Enganyós des de la realitat de que són dos llibres en un. Igual que el títol, Et faré ballar la ment i Et faré dansar l'ànima, eren dos llibres, el primer publicat a 2017, que vaig treure dues edicions, i el segon el 2019, dos llibres que intrínsecament són un de sol. Així que, quan se'm va acabar l'estoc dels dos primers llibres, la reedició la vaig voler fer en un sol volum, ja pensant de cara a la publicació de la continuació, que serà, si res canvia, Et faré somiar despert, que més o menys tindrà la mateixa quantitat de pàgines que aquest, no? Que en té 470. Deixeu-me fer un incís, perquè ara el Miquel deia quan se'n va acabar l'estoc, i és que, a més, és editor. Sí, i no ho he Això dit. l'Anna no ho ha dit. És veritat, m'ho he veritat. deixat. Dispensa, Miquel, perquè sí que ho tenia en el guió, No, és que si has de dir totes les coses que faig, t'estàs una estona. Tampoc has dit que sóc dels gegants de Sant Quintí, però vull dir, vas Això no li perdonarien, això s'ha de dir. Això s'ha de dir. Molt bé, molt bé. Doncs queda apuntat que té una editorial que es diu Crisol i que és dels gegants de Sant Quintí. I continuem amb el llibre. Miquel, aquest llibre està ple d'il·lustracions i m'agradaria que ens parlessis una mica dels il·lustradors, per què aquests, per què no uns altres, com ha sigut? Perquè són molt maques, les il·lustracions. Sí, d'entrada, com que el llibre són relats i reflexions i es poden llegir de forma independent, jo vaig pensar en fer una cosa amena. I el primer llibre, Et faré ballar la ment, ja d'entrada vaig pensar que seria bonic que hi hagués il·lustracions. Jo tinc molts amics il·lustradors i en aquell moment, com que era un projecte sortit de recopilar relats i textos que ja tenia, això el primer llibre, els hi vaig demanar amb uns quants si volien col·laborar, si volien participar. I, clar, molts van dir que sí, i per això hi havia molta varietat. Ara, més endavant, de cara a aquesta reedició, molts s'han refet i ja he comptat només amb un il·lustrador, a excepció dels que algunes il·lustracions s'han repetit, no? Que s'han mantingut perquè ja estaven perfectes d'acord amb el text. Bé, el que m'ha ajudat aquí en aquest llibre és el Ricardo Villas, amb el qual vaig fer L'esperit del bosc, que em va fer totes les il·lustracions, i d'aquí totes les noves són seves. Doncs molt bé, i felicitem el Ricardo perquè ha fet una molt bona feina. Sí. I ara també tinc una altra pregunta, que és que també m'ha agradat molt que tots els contes hi ha un petit dibuixet, una petita icona, i m'agradaria que ens expliquessis per què, això. Bé, això ja sabeu que les grans ments pensen igual, i tant jo com la Sònia Torner, que és qui va fer la portada, i també va dibuixar amb mi Riu el cranc de Riu, aquest conte infantil de 2022, doncs se'ns va acudir a la vegada que per diferenciar un tipus de història d'un altre, perquè hi ha molts gèneres, hi ha ciència-ficció, hi ha reflexió racional, hi ha reflexió sentimental, hi ha alguna poesia, fantasia, hi ha una mica de tot. Aleshores, per diferenciar-ho i perquè el lector tingui una mena de guia, una llegenda, diguéssim, vam decidir posar icones que
diferenciessin cada un dels gèneres dels textos. Doncs a part de ser molt bonic, puc dir com a lectora que ajuda molt bé a llegir el relat. I la següent pregunta que em volia fer, ja ho has insinuat una mica, però has parlat de la riquesa de temes i estic totalment d'acord amb tu en aquest sentit. Ciència-ficció, amor a la natura, reflexió al voltant de l'escriptura, erotisme, novel·la gòtica, distòpia... Aquesta gran riquesa temàtica... Explica'ns una mica, com ve tot això? Bé, jo Què hi ha, penso quina intenció tens a darrere? Que com a escriptor, un bon escriptor ha de saber escriure tot tipus de gènere i d'estil, i jo tampoc no em vull encasellar mai en un sol estil ni gènere, igual que et recordaré, que és una novel·la de misteri i ciència-ficció i que és bastant llarga i que en algun moment trauré les continuacions, no vull que se m'encasellin en un sol gènere. Aleshores, també s'ha de dir que jo havia participat en molts certàmens literaris, com has dit al principi, i, clar, les bases del certamen sempre són diferents. Llavors m'ajustava una mica al que demanava cada certamen i d'aquí aquesta una mica barreja de gèneres i estils, no? De fet, aquí en el llibre, al final de tot, he afegit un extra que abans no hi eren els llibres originals, que és que diu en quin any va ser escrit cada relat i si va guanyar algun premi. Molt bé, no? Molt bé, Miquel, i encara una altra pregunta. També és molt ric a la teva tasca d'escriure des de diferents punts de vista narratiu. De vegades parles en primera persona, de vegades és omniscient, de vegades parles en veu femenina, que m'ha fet molta gràcia, això. Això és espontani, és una reflexió. Què pretens amb aquest joc d'estils? Doncs mira, ja que abans has parlat de la literatura surrealista catalana, doncs sí que moltes vegades he escrit des del somni. Des del que acabo de somiar, algun cop m'he aixecat a les 4 amb una idea al cap, 4 per dir alguna cosa, I llavors ho he escrit tot en una llibreta, ho he llegit l'endemà i d'això no sé com s'ha acudit, però és boníssim, no? Yeah. Llavors després ho passo a net. Sí que a vegades, si és un certamen, si és algun exercici, que jo molts cops em jugo, em poso exercicis a mi mateix, doncs sí que és treballat, preparat i estudiat el que escriuré. Però sempre m'agrada molt que hi hagi una espontanietat. I surt espontàniament. Sí. Molt bé. Parlem una mica del lèxic, també. Penso que hi ha un treball molt ben fet de lèxic, perquè al tocar ciència-ficció hi ha un tou de paraules que són neologismes, fins i tot els noms que poses als personatges, però també hi ha moltes frases fetes, que són coses que es van perdent, que a l'escola ja ningú en fa de frases fetes, i si algú en fa alguna, els alumnes miren en cara de pòquer, no? Penses en el lèxic quan escrius? Intento escriure en la meva llengua el màxim bé possible. I és clar que, a part d'això, a mi m'agraden molt les frases fredes, els rodolins, les endivinalles, aquestes coses, i de tant en tant, si puc, en col·loco alguna. I, òbviament, si queda coherent a dins dels personatges o l'estil de narració, no? Perquè no és el mateix Quim Parell, que és un relat fresc, àgil i d'humor. I divertit. Sí, que són dos personatges molt espontanis, com dèiem abans. No és el mateix que aquest d'evolucionar, que és un programador que l'han tancat per treballar per una empresa malvada. I llavors el lèxic sempre s'adequa a l'estil del gènere. Doncs molt bona feina en aquest sentit. I també una cosa que m'ha cridat l'atenció és com el control que tens sobre els espais inversemblants, penso, o amb altres cultures. Penso que hi ha molts contrastos. Per exemple, al Mar de Glaç hi ha uns paisatges preciosos, estan molt ben descrits, però és igual, després vas amb altres narracions per espais més penedesencs. Com treballes el background de la novel·la, doncs? Clar, el rerefons dels relats, si jo no he estat a un lloc, normalment m'informo molt abans d'escriure. Per exemple, hi ha un text... Bueno, Mar de Glaç mateix em serveix perfectament. El protagonista és francès i vaig investigar sobre possibles pobles on pogués viure i també vaig escollir que viatgi a la Polinèsia francesa perquè l'idioma és el mateix. Aleshores vaig buscar quin tipus de moneda tenen, quin idioma parlen, tot. Vaig buscar fotografies, aleshores les descripcions em baso en el que he trobat, no? I, òbviament, el tema de la vinya i del Penedès ho tinc molt dins meu, igual que el bosc. Jo sempre dic que visc davant del bosc, allà a Sant Quintí, i abans que deies el tema de la natura,
és algo que forma part de mi, no? I que sempre m'agrada plasmar en els meus textos d'alguna manera. L'estima per la natura, pels animals. I et diria, com a escriptor jove, no? Perquè és dels escriptors joves que hem tingut al nostre programa, què voldries aportar a la literatura del segle XXI? Què t'agradaria que fos el teu gra de sorra? No sé si és una pregunta molt complicada, però jo sempre he dit que no vull generar indiferència, o sigui, que els meus textos són perquè tu reflexionis més enllà de les meves paraules, que no et quedis amb el que jo t'explico, sinó que vagis més enllà. I a part d'això, si puc aportar una bona trilogia de misteri i ciència-ficció, que és acabar la saga d'Et recordaré, i tot el que vingui, doncs, benvingut serà, ja siguin contes infantils o altres històries. Ja que has dit això, algun projecte, a part d'acabar la saga de Et recordaré? Sí, de fet, Et recordaré està esperant. Està una mica al calaix, perquè abans d'això trauré, si pot ser, esclar, Quin parell, que és aquest relat que parlàvem abans, però d'aquest relat em va sortir una continuació, que està aquí en el mateix llibre, que es diu Quin trio, i després vaig escriure Quin quartet, i a partir d'aquí ja vaig fer una novel·la. I per tant, ara potser podrem aviat llegir... I el que m'agradaria és publicar això, i a part et faré somiar despert, que és la continuació d'aquest llibre que estem parlant, que ja serà una continuació amb uns personatges molt més enfocats, no tanta diversitat de relats, sí que n'hi haurà molts, però serà més centrat en una sola història que es va entrellaçant entre les altres històries, on tot és important. Ja. Una mica com feia Balzac, la comèdia humana, que un personatge era protagonista en aquesta novel·la, després un altre que era secundari el trobes de protagonista, vols anar entrellaçant així. Sí, algo similar a això, a través d'un personatge que és el Croas, el protagonista de Mar de Glaç, que viatjarà entre els somnis dels altres personatges i anirà reunint una mena d'equip de persones amb, diguéssim, capacitats extrasensorials. Molt bé. Què diries als nostres oients? Per què han de llegir Et faré ballar la ment i dansar l'ànima? Penso que pot ser una lectura amena, entretinguda, divertida, a voltes, i que no deixarà indiferent. Bé, aquest és el leitmotiv, no, del llibre. Molt bé. Doncs no sé si tenim temps de llegir breument un conte o un fragment d'un conte. Què et sembla, Miquel, per fer una mica de... Hi ha molta varietat per escollir, però escollirem un de bonic, un de la part d'Et faré dansar l'ànima, que és més sentimental, que sé que t'agrada, Anna, que es titula jo sí, jo soc molt Petó de sentimental. festa major. Des d'aquell desembre que no et notava, no et sentia. Per mi, no eres. Agost, festa major i un impuls al cor. Embriagat, i no només per la teva presència, sento que has de reincorporar-te, que et puc tornar a obrir les portes del meu món. La teva veu, dolça i infantil, em fa viatjar en el temps. Allunyada del mal, renascuda de les cendres, respirant felicitat. Una felicitat que m'envaeix, que ens fa somriure, en aquest retrobament que el destí ens havia reservat. Et noto altre cop, et sento, et beso. Aquest és Petó de festa major d'Et faré dansar l'ànima. Molt bé, molt bonic. Breu i bonic. intens, com és qualsevol nit de la festa major de Vilafranca. Sí. Doncs, Miquel, moltíssimes gràcies, molts d'èxits amb els teus projectes, amb ganes de llegir-los, i moltes gràcies. Quasi que m'acomiado fins al setembre, no, Sílvia? Sí, agraïdes que el Miquel Flori doncs, hagi acompanyat avui, molts encerts i bona feina, com deia l'Anna. I, Anna, bon estiu, no? Bones vacances merescudes. Exacte, a llegir i a llegir molt i molt. Al setembre hi tornem. Que vagi bé, adéu-siau. Adéu-siau. Adéu.